M'agradaria parlar d'un concepte que últimament m'ha fet molta gràcia, que són els coronapijos. I diràs, què són els coronapijos? Doncs, què millor que buscar-ho a Google? Bueno, ja ho veieu. Hi ha moltes notícies de revolució dels coronapijos, rebel·lió de los coronapijos, els coronapijos es revolten. Però d'on ve tot això? Tot ha començat quan la ultradreta espanyola ha començat a fer protestes en els barris més rics de Madrid. Literalment, manifestació al carrer Núñez de Balboa. Tots aquí amb la bandereta espanyola, banderetes espanyoles, picant una farola amb culleres. Ojo aquests, les pintes que fan de Borja Mari. Però el més graciós de tot això són els memes que s'han fet a través de Twitter, o sigui, són espectaculars. Simplement, només que aneu a Twitter i poseu la paraula coronavirus, coronapijos, et pots fer l'idea de fins on t'ha arribat això. Coronapijos Starter Pack. La típica camisa de Borja Mari, aquí de Ralph Lauren, la bandera d'Espanya, el morrió aquí a tuning i el pal de golf. Brutal. I aquest no té... aquest no té pèrdua, aquest paio. Pantalons de pana, sabates que potser valen 300 euros, jersei ridícul, olla que potser s'ha comprat expressament per venir-la a picar. Brutal. Brutal, brutal, brutal. Un altre exemple aquí de personatget pijo de Madrid manifestant-se. Aquí el que fa la policia als barris que no són pijos. A l'hora de reprimir la gent perquè no es passegin i es manifestin, perquè en teoria hi ha un estat d'alarma. Brutal. I ara la policia el que fa als barris pijos. Brutal, brutal, brutal. Mira. O sigui, no fan res. Aquí més... Hòstia puta, la bandera aquí de Morrió. Amb una grapa, mira. Fotut aquí una grapa. Un repunte, y es que ese repunte no me lo creo, porque esas estadísticas y esos datos que sacan ellos son fantasmas, y le interesa tenernos encerrados, las horas determinadas que tienes que salir, solo la... O sigui, els 27.000 morts són dades de mentida i, bueno, els repuntes també, vale, molt bé, campiona. Ahí estamos. Espectacular. Aquí la minyona, senyora, són 2:15 i estic arreglat per sortir a la protesta. Més vinyetes, fent broma. Aquesta vinyeta té relació amb una foto que s'ha fet viral, que és molt graciosa, que una dona així rica obliga la minyona a tocar una cassola. Amb una cullera picant unes escombraries. Hòstia, que bo. Aquest és bo, aquest és bo.
mateix, més gent aquí protestant, liant-la. Ostres, aquest paio és espectacular. Se'n deixa el sentit de ridícul a casa, és brutal. A veure... Buscarem més memes perquè n'hi havia de molt divertits d'imatges. Mira, aquest. Diu, no temo les conseqüències de saltar-vos el confinament. Diu, jaja, sóc espanyol, què vols que guanyi? M'encanta. En Franco no teníem virus. Més respecte, el Legió Còndor nunca ens va bombardejar. Bueno, aquí hi ha algunes fotos que estaven a Twitter. Aquesta és boníssima. Aquesta és espectacular. O sigui, és el logo de la cos convertit en la serp i el pal de golf imita la destral del logo d'ETA. I després Barri Salamanca és Catasuna, Cayetano, aquí amb les fletxes i l'arc de la falange. És brutal, és brutal. Tots aquí vestits amb roba pija. Espectacular. Hòstia, aquest. El logo de la URSS en vez d'haver-hi un martell o pal de golf. Borja Mari vive, la lucha sigue. Això, l'explicació d'això és bastant més profunda i bueno, realment és molt divertit aquest meme. L'explicació és de que això fa sàtira d'un noi que van acusar de terrorisme per escriure a Twitter Goku vive, la lucha sigue, referint-se a Son Goku de Bola de Drac, fent sàtira d'aquests eslògans. I bueno, la cosa ve d'aquí. Un còctel molotov de Channel 5. Brutal, és brutal. És brutal, la penya s'ha quedat ben a gust a Twitter. I bueno, això cada dia constantment estan fent nous memes. Vull dir, mira aquest. Aquest és brutal. Espera't. Cayetanos are... Ai, perdó, All Cayetanos are bastards, a cap. Aquest és brutal. Bueno, espero que us hagi agradat aquesta review de memes de Coronapijos. Si us ha agradat, subscriviu-vos. Fins aviat.